d'Esquerra Republicana que m'escolteu. Nosaltres, la gent d'Esquerra, som conscients que aquest nou model de finançament que s'està negociant ara no servirà per cobrir totes les nostres necessitats. Si va bé la negociació, si va bé l'acord, serà un finançament curt, serà un pedaç. Si va malament, cosa que pot passar, a més, farem el ridícul. I això com a conseqüència no només dels dèficits històrics acumulats durant anys i panys, sinó també perquè aquell estatut de Mas i Zapatero van liquidar aquella esperança, aquell horitzó col·lectiu il·lusionador que va ser l'Estatut del 30 de setembre i el concert econòmic que la gent d'Esquerra va defensar i continuarà defensant. Vull dir molt clar també que Esquerra en aquest context no s'arruga, que Esquerra defensarà la unitat de les forces polítiques catalanes, dels seus agents socials i econòmics. Continuarem com fins ara, posant tot el carbó a la caldera que calgui, perquè aquest tren de la unitat se'n va ligar fins a l'inèrcia que ningú no pugui baixar en marxa. I a més, aquesta unitat comença a fer forat. Quan l'altre dia Alfonso Guerra, el del Ribot, sortia a defensar públicament el seu Cortijo, demostra que els partits espanyols no estan acostumats a que els partits catalans vagin de la seva mà i que no poden acceptar ni tolerar ni pair que ara vulguem reescriure el guió de les relacions Catalunya-Espanya després de 30 anys de democràcia en què sempre els mateixos tenen la paella pel mànec, aquesta santa aliança entre el califat andalús i les Castelles, que no només diuen el que hem de pagar, sinó el que hem de rebre a canvi. Només us vull dir que ens feu confiança, que plantarem cara, que la gent d'Esquerra Republicana no posarà les dues galtes i per tant que fins l'últim moment defensarem, tirem ben clar, ben alt, que més val un no acord que un mal acord de cara al futur per Catalunya. Tanmateix, i amb això acabo, tot plegat demostra que Catalunya i els països catalans necessiten un nou marc polític que no pot ser ni una quimèrica reforma de la Constitució ni un nou estatut. El que ens cal és poder exercir en plenitud el nostre dret democràtic a decidir. El dret a decidir sobre les coses petites que afecten el dia a dia, que afecten a la quotidianitat de la gent, però també el dret a decidir sobre les coses grans, sobre el nostre futur en pau i llibertat. Per això l'Estatut retallat, no us preocupeu, segurament ha estat una oportunitat perduda. Nosaltres hi crèiem, però també ha estat una oportunitat guanyada per la presa de consciència, perquè cada dia més gent, no ho dubteu, cada dia més gent associa el dret a decidir a una causa noble, una causa justa per la qual val la pena lluitar. Per això, al costat d'aquesta Catalunya optimista que diu que sap on va i que acostuma a confondre la realitat amb les seves fantasies, però al costat també d'aquesta Catalunya victimista, del peix al cova, aquesta Catalunya de la moral de derrota, hi ha espai, hi ha lloc per una altra Catalunya, per una gent ambiciosa, per una gent valenta, que no es lamenti permanentment i que no es llepi sempre les ferides i que digui prou, ben clar, prou a la incompetència dels successius governs espanyols, prou a l'espoli fiscal, prou a unes infraestructures de segona en un país de tercera i prou també a que les nostres seleccions esportives no puguin competir en els Jocs Olímpics. Si tenim fe en la democràcia, ho podem fer. Només ens cal una cosa, tenir la majoria. Qualsevol projecte polític, col·lectiu, si va acompanyat de prou majoria social, pot anar endavant. No si ens immolem.
Amb això ni tindrem independència ni tindrem la majoria. I això vol dir, amigues i amics, dues coses molt importants. Construir a poc la nació. Hi ha molta gent que encara en aquest país té pendent de reconstruir la seva identitat, d'incorporar-se a l'orgull de país i de nació, sobretot davant de l'allau migratori dels pròxims anys. I a poc també construir l'Estat. Construir l'Estat perquè quan haguem de llançar el pròxim embat, el pròxim desafiament a l'Estat, ho hem de fer en condicions. Ho hem de fer un país amb cohesió i amb benestar. Ho hem de fer en un país amb una llengua forta. Ho hem de fer en un país amb una economia internacionalitzada. Ho hem de fer, per tant, amb un país fort, que tingui, per tant, les eines perquè aquest segle XXI pugui veure, jo així ho espero, la seva independència i, com deia Ballester, la nostra cotidianada pugui onejar per primera vegada, ben alta, ben dreta i ben sola. Visca Catalunya lliure!